de Reyes. Així és veritat, de Reyes. És el rei del Nadal, un convidat de gala que seu a taula els dies 5 i 6 de gener. I és que fa segles que el Tortell de Reis ens acompanya. Curiosament, l'origen d'aquest pastís és pagà i se situa a l'antiga Roma. Els seus ingredients, però, han variat al llarg de la història. Han canviat els fruits secs per la nata, la trufa, la crema o la xocolata. I és que hi ha tants tortells com gustos. Crema. Xocolata. Cada any. No falla mai a damunt la taula. Sempre està allà, sí. Porque soy catalana y ahí es lo más típico y aquí también lo compro. Aquest forn fa 50 anys que empleen la mateixa recepta. Enguany s'hi han posat ben prest per preparar el centenar de comanes d'aquests dies. Des del primer moment que es fas la pasta, fins que després l'emboliques, fas el redó, el deixes tovar, li poses la fruita, el cous, el xapam, el farcim i després l'adornam, és tot un procés que sense tenir molta cura d'aquest procés res sortiria aquest resultat que tenim aquí davant. La tradició mana que qui trobi la figura del rei tindrà aventura i que qui troba la fava paga el tortell de l'any que ve. Però no sempre és així. Una vegada me salió la fava, però no la pagué. A mi també, ni no pagué. Tant si me toca fava, com si me toca cosa, també cada any l'he de comprar jo, ningú vol saber res. I és que hi ha tradicions que mai no canvien.